Hola, què tal? Bon dia. Ara havia arribat d'entrenar. Passau. Dos mesos que m'he posat amb un dietista, un entrenador, i estic mirant, no ho havia fet mai, mirar el que menjava antes d'una carrera, d'una marató, i de moment me funciona. Això s'acostuma així, i fer 6 menjades en el dia, moltes vegades t'has de dur el tàper, tot ben preparat, dur un pot de feina, però bueno, si tu vols lograr alguna cosa, s'ha de fer així. Aquest cap de setmana era el Campionat d'Espanya de Marató i gràcies a això he pogut estar i aconseguir aquesta medalla. L'any passat vam fer tercera, un any segona i fins que no faci primera ahí estaré. I en els 42 anys aconseguir pòdium, estar allà davant és difícil, no? Ahí está en el podio, 5 veces campeona del mundo, que se dice pronto, 5 veces campeona del mundo, Marga Fullana. Jo crec que arribarà un moment que diré, ja, basta, no? I ara mateix, la motivació és, si les ganes hi són, endavant. Hi ha carreres que me conviden i m'ho paguen tot, aquí hi aniré. Gràcies per haver vingut. Jo me veuré el meu batidor per recuperar forces per les pròximes carreres. Gràcies.